Hola, Miquel Àngel. Bon dia, Narcís. Què tal? Què tal? Com estàs? Bé, això de dir bon dia és un dir. Segons les notícies que hagis llegit durant el dia, la situació no és precisament per tirar coets. Ja saps que a mi m'agrada sempre dir bon dia i mirar d'una forma optimista les coses. Però la veritat és que ens toca viure uns moments complexes, moments complexes. I no tant per al tema econòmic, perquè això passarà un dia o un altre, sinó perquè en el fons crec que el que està passant és que estem canviant valors. Estem canviant de model econòmic, canviant de model social, els valors que hem tingut fins ara són diferents, i si ens posem a analitzar el que està passant en la perspectiva d'uns anys enrere, això seria molt diferent. Estic d'acord, estic totalment d'acord. De fet, tu portes molts anys a Abacus i en deus haver vist de tots els colors. Mira, porto 25 anys a la cooperativa. Aquí a la casa tenim per costum fer un petit obsequi quan arribes a aquesta xifra dels 25 anys i es va fer a la darrera assemblea, a mi i uns quants companys més. Amb 25 anys en Abacus Cooperativa i 8 anys en el grup cooperatiu CLADE, el grup que intenta agrupar les empreses cooperatives més importants del nostre país, del qual soc president. I una mica, torno a dir-te el que he comentat anteriorment, les empreses d'economia social i de cooperativisme tenim l'obligació, ja que som empreses de persones, i anteposem les persones a altres tipus de valors, d'intentar ajudar a canviar aquest model de relació entre l'empresa i la cooperativa, de posar la responsabilitat social al front de cada una de les nostres accions. Bueno, ho intentem. Estic molt d'acord, perquè em sembla que hem de fer un esforç de divulgar més el cooperativisme com a alternativa pels emprenedors. És un model que es coneix poc i que està poc present en la societat, i fins i tot penso que hauríem de fer perquè el cooperativisme estigués més present, per exemple, a les universitats, a les escoles de negocis, i divulgar el fet cooperatiu en les empreses a través de les nostres empreses del grup CLADE, per exemple, la Fageda o Suara, o nosaltres mateixos des d'Abacus. És la gran assignatura. Aquesta és la gran assignatura pendent que té el cooperativisme, com a mínim aquí a Catalunya, al nostre país. Difícilment un nen a l'escola, mentre fa primària o mentre fa secundària, sent parlar de cooperativisme o d'economia social. Ara comencen a haver-hi alguna cosa que toca l'emprenedoria dintre de lo que és l'ensenyança reglada. Si parles de les universitats, són els grans desconeguts. I de les escoles de negocis ja no et vull ni comentar. No es tracta el tema de l'economia social o el cooperativisme. I en canvi, en la vida d'una persona es pot aixecar a primera hora del matí i anar-se'n a dormir a última hora de la nit i durant tot el dia ha tingut contacte amb diferents realitats cooperatives. La nostra, Abacus, ha pogut venir a comprar un llibre o comprar un material educatiu a Abacus, ha pogut anar a l'Hospital de Barcelona, que és una altra cooperativa, ha pogut prendre uns iogurts en la Fageda, ha tingut una sèrie de contactes amb el cooperativisme i, en canvi, moltes vegades la persona, el ciutadà, desconeix que tot això són realitats cooperatives. Narcís, ja portes 6 mesos a la cooperativa. Què és el que més t'ha sorprès des de la teva arribada? Bé, jo abans tenia una relació individual, personal, amb la cooperativa, amb Abacus, i per tant desconeixia la vida interior, però a més el que m'ha sorprès més és la repercussió social que té Abacus. I ho veig, ho detecto en converses amb amics, quan saben que jo m'he implicat més amb Abacus, i hi ha molta gent que és sòcia i que ho explica. Doncs mira, fa 15 dies hi vaig ser per comprar un llibre o per comprar una joguina. Aquesta repercussió que té en tantes famílies m'ha sorprès. Jo porto anys, com et deia abans, i encara avui en dia ens sorprèn la repercussió que tenen els actes. Ens sorprèn com la societat, les institucions, les administracions, les famílies, el món escolar, ens tenen com un referent cultural i educatiu prou important a l'hora de valorar molts aspectes de la vida social. Això és molt satisfactori, també per nosaltres. Abacus és una institució que no és només un distribuïdor de material i de llibres, sinó que és una institució que és molt present en la societat i en el teixit social del país. I, a més, som referents en algun dels segments que toquem, com el dels llibres, per exemple. I crec, modestament, que ho fem amb seriositat i amb solvència. Jo crec que l'èxit, si tinguéssim que definir l'èxit, està en el compromís en complir aquelles coses que nosaltres expliquem. Per exemple, la selecció del producte, la qualitat d'aquest producte,
el preu que li posem en aquest producte. Jo penso que això és prou important, ha sigut prou important en la història i continuarà sent al final. Una de les coses que més m'agraden és quan passo per les botigues, perquè m'agrada anar per les botigues, és escoltar moltes vegades, ara en aquesta època que ve, l'àvia i la mare i el net o la neta que venen a comprar, no? I com la filla li pregunta a la mare, escolta'm, i què trobarem? No sé el que trobarem, però tenim la garantia que el que trobem serà útil per l'educació dels nostres nanos. Jo penso que això ens omple de goig perquè és la idea que transmetem i que volem transmetre a la societat. I això mateix que dius explica el fet que tinguem 750.000 socis, o prop de 750.000 socis, que vol dir que centenars de milers de famílies venen un dia o altre, de tant en tant, a comprar i a veure què tenim a Bacus. Són prop de 45 anys en un creixement ferm, una feina ben feta, amb la participació de molts ciutadans, de pares, de mares, de mestres, d'educadors, de professionals de diferents sectors. Jo penso que aquí és part de l'èxit també de la nostra cooperativa. I alhora mantenint els valors fundacionals, és a dir, adaptant-nos a la societat i a les exigències del mercat, adaptant-nos als nous mitjans de comunicació i a les noves tecnologies, a les xarxes socials, però mantenint els principis fundacionals de Bacus. Això és realment satisfactori. Jo crec que darrere de tot això que comentàvem, n'hi ha un gran equip de professionals, professionals compromesos en la idea de Bacus Cooperativa, que són capaços en el dia a dia i en la feina que estan fent, des de la caixera d'una de les nostres botigues, a l'operari de la central logística, a un comandament intermigi o el director del comitè de direcció, que en la seva feina el que estan intentant fer és retornar a la societat una part d'allò que la societat ens ha donat al llarg d'aquests 45 anys. La il·lusió de les persones acaba sent el més important. Darrere de les grans xifres, de les inversions, de l'evolució de vendes, al final el que queda com a valor i com a cosa important és la il·lusió pel projecte. L'important és fer-ho bé per garantir el futur del projecte.